és que cada vegada hi ha més creadors de contingut, cada vegada hi ha més temàtiques i cada vegada es coneix més, no?, que això també es fa en català, que fa uns anys enrere és que no hi havia ningú. I ara hi ha molta gent i moltes temàtiques. Que necessites algun suport a darrere per poder destacar una mica, perquè si no és molt, molt, molt difícil poder arribar a algun lloc o a tenir un projecte bastant gros. I això jo crec que és una pena, perquè penso que els catalans hauríem de tenir les mateixes oportunitats que qualsevol altra llengua, però si això passa també és perquè nosaltres som els nostres pitjors enemics i som una mica complexats. Primer de tot, doncs, sempre ens pensem que la nostra llengua no val com les altres i que, per tant, perquè hauríem de seguir algun canal o algun projecte en català quan ja existeixen en castellà. I és molt més atractiu veure un projecte que té 10.000, 100.000 seguidors que no veure'n un que en té 200, 800, 1.000 o 3.000. Són números com molt més petits i, vulguis o no, et tiren enrere. Penses, no ho farà tan bé, no serà gaire interessant, el que dirà, no hi ha una comunitat gaire forta, i això doncs fa que la gent no vulgui consumir aquest contingut en català. A mi això em sap molt de greu perquè hi ha molta gent que té projectes molt i molt bons i no se'ls reconeix i no se'ls coneix, i després tothom sempre acaba tirant cap al castellà, i molta gent que començaria a fer contingut en català perquè és la seva llengua i pensa en aquest idioma i és el seu idioma habitual, no ho fa i tira cap al castellà.